Em sembla molt lògic, aquí veiem la reacció quan ja hem I vist... compte perquè quan tot anava amb absoluta normalitat, Araujo és el primer que se n'ha donat, ha cridat els seus companys i futbolistes i membres de tot l'estaf, i fins i tot alguns membres dels mitjans de comunicació, han hagut de sortir ràpid i corrent cap al túnel de vestidors perquè des de la zona on hi ha habitualment els membres de la corba jove de l'Espanyol, els radicals de l'Espanyol, han envaït el terreny de joc directes també cap a aquest túnel de vestidor amb la intenció d'agredir els futbolistes del Barça. Han hagut d'intervenir membres de la seguretat privada de l'Espanyol i els Mossos d'Esquadra. Aquí els teniu, amb unes imatges absolutament lamentables i que no fan justícia al derbi, que s'ha jugat absolutament en fair play d'una banda i de l'altra, que el 90-95% de l'afició de l'Espanyol ha viscut amb calma, animant el seu equip. Evidentment, també amb crits contra el Barça, com no pot ser d'una altra manera, donada la rivalitat, però que al final aquests 4 energúmens han, diria jo, que deslluït absolutament el que és el derbi de la ciutat.